Ei, molt bones i benvinguts Nakamas, soc Amui Warakat, o també podeu dir-me Mugi. Bé, en aquest vídeo d'avui, no sé, no sé com anomenar-lo ben bé, perquè no és de ninguna secció concreta, o sigui que serà com un vídeo suelto, però no menys important, evidentment. Aquest vídeo tractarà sobre el meu trauma amb la no aparició de certs personatges de la banda Baroc. Concretament tots són agents frontera, i aquests són la parella número 6, composada per en Mr. 6 i la Migdia de la Mare, la parella número 10, composat per en Mr. 10 i la Miss Dimarts. De la parella número 11, en Mr. 11 sí que va aparèixer, però la seva parella femenina, la Miss Dijous, no va aparèixer. I finalment, de la parella número 12, en Mr. 12 i la Miss Dissabte. Aquests 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 personatges no van aparèixer. I són els 7 personatges que faltaven per completar tota la taula de la banda Baroc. Així de personatges importants, evidentment, tots els milions i bilions, no sé, no van aparèixer, dic jo. Però em vaig frustrar molt, perquè a mi la banda Baroc és la meva organització preferida des de ben menut, que ho vaig veure per primer cop. Vull dir, sempre aquesta organització m'ha agradat molt, doncs, perquè és com que cada personatge, o sigui, cada número, perquè funciona per números, bueno, funcionava perquè ja no existeix, funcionava per números així, la parella número 1, la parella número 2, tal, i hi havia com dos seccions, com els més forts, que eren els agents oficials, i els menys forts, els agents frontera. I no sé, em feia gràcia això, els números, perquè cada número era com una parella masculina i femenina, i amb l'Oda ja se sap que eren com que cada personatge és com molt característic i tal. I no sé, en aquesta banda encara més, eren molt peculiars. I més els Frontera, perquè els Frontera, aviam, alguns diran, tenien una pinta de pallassos, els Frontera, perquè, per exemple, la que anava disfressada de granota, la migdia del pare, fotia més riure. Llavors, jo què sé, la Mr. Nou amb la corona aquella, i que era més petós que jo què sé, que en Calo. No sé, no sé, que molava descobrir camí a l'abasta a diferents agents, encara que fossin Frontera o oficials. Feia gràcia. Clar, aquests personatges no van aparèixer, i clar, pel meu gust, evidentment, tot el que estic dient ho parlo des del meu gust personal. Doncs dic, doncs ja apareixeran, perquè, aviam, si després no se'ls dona gaire importància als agents frontera, perquè és lògic, perquè són els més fluixos, doncs coi, haver-los fotut també a Whiskey Peak, aquests que no volies fotre, o haver-los posat en una altra illa pel camí, en plan, en vez de Little Garden, haver posat jo què sé, en Mr. 3, el Mr. 3 haver-lo deixat per a l'abasta i haver posat algun frontera, dic jo, en plan, els fronteres més fluixos, jo què sé, de la parella 12 a la parella número 8, perquè clar, l'Igaram i la Bibi no eren de la mateixa parella numèrica, però havien d'estar junts per collons. Doncs de la 8 a la 12 o a la 11, m'ho invento, que haguessin aparegut. El número 12 que hagués aparegut així random per fer això del que van fer Mr. 7 i la Miss del Parc, que ho haguessin fet amb Mr. 12 i la Miss Dissabte, que haguessin fallat igual i tal, i que la parella número 11 fins la número 8 haguessin aparegut a Whiskey Peak, i que llavors ja a Little Garden, o jo per exemple, no sé, en vez d'haver fotut en Guapo, jo que sé, a Drum, també hagué fotut una altra parella, jo que sé, amb Mr. 6 i amb Mr. 7 per allà. No, coi, en plan, en vez de Little Garden, perdó, fallo meu, en vez de Little Garden, que, clar, també estava Mr. 6, la parella número 5, haver fotut aquelles dues parelles, la 5 i la 3, haver fotut la 7 i la 6, i ja està. I tots els agents oficials haver-los deixat per a l'abasta, exceptuant en Mr. 12 i la Miss Dissabte, que s'haguessin encarregat de lo del canó. I ja està. Jo, aviam, ho hagués fet així, evidentment l'Oda, vull dir, pobre home, no se'l pot jutjar perquè fa una obra que és art, que és fantàstica l'obra que fa.
Però, clar, fa certa pena que es va muntar un currazo, bueno, no sé si un currazo o potser ho va fer pim-pam, amb l'organització aquesta, que li va quedar molt guapa perquè a molta gent sempre li ha agradat la banda Baroc, perquè és una organització que, pues, això, a tothom li feia gràcia pel número numèric i tal. Doncs ho podia haver organitzat d'aquesta manera per haver posat tots els personatges. Perquè, clar, no va aparèixer en Mr. 10, però sí va aparèixer en Mr. 11. Coi, aquest desordre que fas, per què? Que no l'estic criticant, Vull dir, bueno, seria més com una crítica constructiva, però perquè és un trauma que vaig pillar jo de que, joder, no han aparegut tots els personatges de la banda Baroc. Vull dir, pobres agents frontera que han aparegut 4. Vull dir, ara com a anècdota a part, quan van aparèixer en Mr. 7 i la Miss D al pare, que ja era a finals de la basta, van dir, quan van sortir aquells i van dir Mr. 7 i estos són 2 agents frontera, vas dir, aleluia, aleluia, han aparegut uns altres, olé. I també afegir, lo de la Miss Dijous, em sembla vull dir, una vergonya, una falta de respecte cap a la teva parella masculina. Vull dir, si en Mr. 11 va perdre contra la Tashigi, perquè això ho sabem, i se'l van emportar, vull dir, Miss Dijous, hola, tu on estaves? Vull dir, prenent el cafè? O és que et van matar? No, perquè si no haguessin dit que se l'havien carregat o alguna cosa. Doncs, vull dir, hola, Miss Dijous, ajuda el teu amic o company, o les dues coses, Mr. 11, que mira en Mr. 9, com va protegir a la Miss Dimecres, que després vam saber que era la Bibi, o la Miss Dilluns, que directament no feia ni parella amb la Miss Dimecres, però la va ajudar igualment. Això se'n diu companyerisme d'organització. D'organització criminal i assassina. Però, vull dir, companyorisme. Miss Dijous, vull dir, amb tu estic molt enfadat. Perquè no vas anar a ajudar el teu puto company, joder. I amb els altres, pues, jo què sé, no us heu dignat a aparèixer a la sèrie i l'Oda no us ha volgut dibuixar. Bueno, amb Mr. 10 la Miss Dimarts hi ha un esbós així random, però hauria ser un esbós primer que hauria fer en l'Oda i després va dir, pues, a xupar-la, no els poso, em fa mandra. No, per què, Oda? Per què ho vas fer? Que ploro, collons! Que em vas fer molt mal de petit i de gran, perquè aquest trauma se m'ha quedat aquí, al cor. Com l'Illa apuntaria, doncs igual, al cor se m'ha quedat aquesta espineta clavada. Bé, haver dit tot això i haver plorat una mica aquí amb vosaltres, ja està. Bé, era una cosa que volia compartir aquí en format de vídeo i ja està, amb el vídeo d'avui. Bueno, si teníeu aquest mateix trauma o no us va agradar que passés això de que no apareguessin i de que la Miss Dijous no jugués en Mr. 11 i tot això, ho podeu deixar als comentaris, la vostra opinió sobre això, que jo, vull dir, us escoltaré, així hi ha feedback i mola. I, bueno, com sempre, a la caixa d'informació us deixo el meu Twitter, que així podeu estar informats sobre coses del canal, a la wiki catalana One Piece, a la pàgina web on tenen tots els episodis doblats al català de One Piece a la pàgina web penjats, i la pàgina web on el manga traduït al català. No els tenen tots, però mira, mica en mica els aniran posant. Dit tot això, a reveure, Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar el què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!